Hola! Em dic Laia i tinc 7 anys. Avui us vull explicar una cosa que em passa i que potser alguns de vosaltres també us hi trobeu. Sabeu què? Quan agafo un llibre, les lletres són molt entremaliades. Es posen a ballar, salten d'una línia a l'altra i fins i tot de vegades sembla que juguin a fet i amagar. És com si tinguessin vida pròpia. A l'escola, quan la mestra demana que llegim en veu alta, el cor em batega molt fort. Els altres nens llegeixen tan ràpid i jo? Jo em quedo mirant com les lletres fan piruetes pel paper. És una mica frustrant, sabeu? L'altre dia, la meva mare em va portar a veure una doctora molt simpàtica. Em va dir que tinc una cosa que es diu dislèxia. Sona com un nom de dinosaure, oi? Però no, no és cap dinosaure. Amb les proves que t'he fet, hem trobat que tens dislèxia. Però no, no és cap dinosaure. És simplement que el meu cervell veu les lletres d'una manera diferent. I sabeu què més em va dir? No passa res. Que no passa res, que hi ha moltes persones brillants que també tenen dislèxia, fins i tot alguns actors i científics famosos. El més important és que ara tinc eines especials per ajudar-me a llegir millor. Faig exercicis molt divertits amb la meva professora de suport. Utilitzem colors diferents per a cada lletra. Fem jocs amb sons i, el millor de tot, tinc uns adhesius especials que ajuden les lletres a quedar-se quietes a la pàgina. Així que, si us passa com a mi, si veieu que les lletres ballen o s'amaguen, no us preocupeu. No esteu sols. Som molts els que tenim aquesta manera especial de veure les paraules. I vosaltres? Coneixeu algú que tingui dislèxia? O potser teniu alguna altra manera especial de veure el món? M'encantaria llegir els vostres comentaris. Si us ha agradat aquest vídeo, no us oblideu de donar-li un m'agrada i subscriure-vos al canal. Junts podem aprendre que ser diferent és superguai. Fins aviat, amics! Si voleu material complementari, el trobareu a la web camins.filifoc.cat.